La música existeix per tot arreu. Uno no té que anar a un conservatori, ni anar a una banda necessàriament per ser músic. Uno és músic segons cuida les seues orelles, les seues escoltes, la seva manera d'atendre el món, com sona, com dona sempre una simfonia variable, i això hi ha que apreciar-ho. La sinfonia està en el cosmos, està en el món, està en l'aire. I nosaltres hem de servir-nos d'això per a viure el món d'una manera més rica i la nostra vida d'una manera més profunda o més comunicativa, que és una manera d'escoltar també.